Gràcies, senyora Contelles. Per això, per recórrer els mitjans que toquen... Ui, senyora Contelles, mare de Déu. No. ¿En qué estaría yo pensando contigo en Brasil? No. Gràcies, senyora Peris. Gràcies, senyora Peris. Moltes gràcies perquè, vull dir, he de reconèixer que vostè m'ha demanat moltes vegades documentació de coses que han aparegut en premsa o senzillament en la seva feina de fiscalització ha requerit informació al respecte. Com bé sabrà, sempre en el moment hem pogut quadrar les agendes, se li ha facilitat la documentació i fins i tot se li ha donat explicacions que a la vista de la documentació ha requerit i després vostè ha fet el que tenia que fer, òbviament, com faltaria més, no? I que avui fins i tot aprofitant això, que no són les explicacions de la Junta de Govern, sinó també l'aparició en premsa avui d'un nou element que demana explicacions públiques on toca, no recorrent a abusar del nombre de Dios Padre, en aquest cas de la Fiscalia, ni mitjans afins com crec que havia referit el senyor Berto en una anterior intervenció. Dit això, avui mateix ha aparegut una notícia que ens ha cridat l'atenció. Hem demanat un informe perquè aquesta notícia anava en contra d'un primer informe que havia demanat a la direcció del museu i hem vist que efectivament, he de reconèixer, senyora Contelles, per això venia lo de la Contelles, quan una persona s'equivoca o reconeix, hem vist que probablement hi ha alguna anomalia en el tràmit administratiu que ha hagut i en els controls, en les llums d'alarma del funcionament que hauria de ser el més adient per a garantir el millor tràmit administratiu. Anem a estudiar les fórmules oportunes per a veure perquè n'hi havia una certa informació, per dir-ho d'alguna manera, que nosaltres, algun funcionari s'havia oblidat posar-la on tocava i per això altres desconeixíem aquesta informació. És interessant saber que els mitjans de comunicació tenen accés a informació que ni els propis diputats, no sé si dir fins i tot el president per no clavar-lo en este marró, però que ni el propi diputat de Cultura coneixia, en la qual cosa reconec que efectivament, com estava avançant la senyora Peris, per aquest aspecte n'hi ha una cosa que he de reconèixer el tema. Per una altra, estic un poc calent, he de reconèixer-ho, perquè quan veus que arribes i te trobes qüestions en la gestió diària i en cultura n'hi ha moltes xicotetes gestions de molts serveis, intentes anar prenent les mesures per a regularitzar amb un funcionament que s'entén que hauria de ser el més correcte possible. Alguns s'aprofiten coses que estaven mal funcionant des dels anys 2005 de forma reiterada. Alguns s'aprofiten per a dir, mira, com este diputat, sabent que això s'estava fent d'una forma que no era molt regular, doncs ara, com sabent que no li ha donat temps en un any a regularitzar-ho, ara aprofita i ho traca al tal. Però este diputat l'únic que pot dir, i en la cara ben alta, és que el que ha fet és canviar un funcionament que venia des del 2005 i que en aquests moments n'hi ha un concurs públic d'una adjudicació d'uns mínims actors, les mateixes persones, que no empreses, les mateixes persones que de forma ininterrompida han estat treballant en el Movim des del 2005. Efectivament, este diputat té la culpa de que això s'ha regularitzat. En novembre del 2017 se va fer l'adjudicació definitiva i se va adjudicar a una empresa. Efectivament, aquesta Diputació, aquest nou equip de govern i en concret des de l'àrea de cultura se marcarà la fita de recuperar una permanent que se posarà en marxa i s'ha posat en marxa. S'ha posat en marxa amb una remodelació, modernització que ens ha costat 400.000 euros i en funcionament la reforma ha donat problemes tècnics i per això efectivament n'hi ha contractes que s'han fet per a període de prova de 15 dies, després no, després ha tornat l'empresa, s'allargava la contractació i com vostè sap igual que jo, i saben tots en aquest hemicicle, en totes les administracions, moltes vegades s'alcen reparos per a garantir el funcionament dels serveis. Ja siga neteja, en determinats que acaben les pròrrogues, però sí, l'administració ha pres les mesures per a regularitzar això, òbviament, abans que deixant un servei mort, se prenen les mesures per a que el servei se pugui cobrir en aquest termini de temps necessari per a garantir la nova adjudicació. I en aquest cas, efectivament, s'han detectat, estan
contractes que efectivament per la seva quantia podien suposar un fraccionament de contractes, però al mateix temps s'ha obviat en tot moment que des de gener del 2017, precisament per evitar aquest funcionament ininterrompit des del 2005, per evitar que això continuara, este diputat donà les ordres i la direcció del museu posà en marxa el procés de que isquera a concurs públic per a evitar el reiterar fraccionament i successió de contractes per a prestar un servei. Alguns no se n'adonen que a vegades, si per respecte des d'esta bancada s'està dedicant un esforç a la gestió, és mal intentar llançar pedretes perquè potser produeixen una solsida molt gran que els aplasta. En la qual cosa, jo el que li puc contestar és que, efectivament, sembla que n'hi ha uns contractes en estiu quan la permanent estava tancada, que és la notícia que així avui, durant 15 dies en un mes, durant 15 dies, que va ser un període de prova que hem pogut avui trobar les factures, un període de prova de 15 dies en el mes de juliol, i després 2 mesos mentre se pensava que anava a funcionar correctament. I quan se va veure que no funcionava correctament, va procedir l'empresa a fer-se càrrec dels 2 següents mesos, octubre i novembre, del pagament dels mínims actors. I efectivament, aquestes factures eren desconegudes, administrativament hi ha molts viaranys, eren desconegudes i efectivament en aquest període tècnic de tancament per reforma, efectivament hi ha 2 o 3 factures menors per a poder fer les proves i en el moment se va veure que això no funcionava bé i se traspassà a l'empresa. Això per una banda. I efectivament, com vostè té raó, el que hagin aparegut contractes que sumats superen els 18.000 euros esdevenen per, com ja s'ha dit públicament en alguna roda de premsa, pel tema de que s'estava allargant en contractació, perquè n'hi ha molta feina, el procés d'adjudicació definitiva i teníem 2 opcions, per 2 o 3 mesos tancar-la permanent o se feia un nou contracte per arribar al moment d'adjudicació. I està fet, està normalitzat i se donen les ordres a principis d'any i reitere, les mateixes persones, MIMS, actors, que estaven des del 2005. Si ho arriba a saber, a lo millor en el 2015 no posa durant uns mesos un assessor que tenia la desgràcia de ser familiar d'un d'aquests actors que estaven des del 2005 contractats per el PP. I jo crec que això és, com l'altre dia a dia, així n'hi ha una notícia, que és que la permanent s'ha tornat a obrir, s'ha modernitzat i amb els concursos d'adjudicació que pertoquen legalment. I està aixina. L'altre dia deia que quan el savi assenyalava la lluna alguns miraven la punta del dit. Doncs en aquests moments sembla que alguns estan mirant la punta del dit per uns interessos. Per uns interessos jo ho entenc i crec que abans Berto feia referència, no? Quan estàs guitant coses de corrupció per tots ells, doncs mira, vaig a fer això que segurament traguem molts titulars, alguna dona a entendre que tots són iguals, que així també n'hi ha alguna cosa, quan no hi ha absolutament res. I si no, com en altres casos, ahí estan els jutjats, perquè ja està bé de tant de aniré, ahí estan. El que passa és que jo també sé que és dur una cosa al jutjat i que te diguen que no la metis en el tràmit. Sé que és dur, però bueno, aquesta és la situació. Gràcies.